Amb la final femenina es va donar inici a la darrera jornada del Campionat de Catalunya de pàdel. Es van enfrontar Marta Marrero i Ari Sánchez contra Lucía Sainz i Gemma Triay. El campionat, que enguany ha celebrat la seva 25a edició, es disputava per segon any consecutiu a les instal·lacions del Reial Club de Polo de Barcelona. Hi van participar un total de 337 parelles, 674 jugadors a 10 categories, 7 d'elles masculines i 3 femenines. La final femenina podria haver estat perfectament del World Padel Tour, ja que Sainz-Triay són les número 4 i la parella Marrero-Sánchez, que només juguen juntes al Campionat de Catalunya, són la 3 i 7 respectivament. Solamente hemos jugado este torneo, normalmente ella juega con Marta Ortega, World Padel Tour, y yo juego con Cata Tenoria, o sea que, bueno, empezamos de cero y lo que dice ella, de menos a más. I la veritat és que no van decebre el públic que emplenava les grades del polo. Marrero-Sánchez van començar molt fort i van marxar amb un 3-0 al marcador. La parella Sainz-Triay no es volia deixar escapar el campionat. Estan tenint una molt bona temporada, havent guanyat 2 títols del World Padel Tour. Fins que quan anaven 2-0, la parella Sainz-Triay va retirar-se per la lesió de Gemma Triay. Una pena que s'hagin retirat, però nosaltres contentes amb el nostre joc. Crec que estàvem fent un molt bon partit. Hem anat de menys a més en aquest torneig, perquè jo estic jugant al revés i jugar a la dreta. Per mi, l'any passat ja vaig jugar una mica, però aquest any era una mica nou i m'he anat acostumant i és un plaer jugar amb la Marta Marrero. És molt més fàcil, però molt contentes d'un any més campionats de Catalunya. La final masculina va enfrontar Jordi Juan i David Luque amb Adrián Biglieri i Enric Sant Martí. Aquest darrer lluitava per aconseguir el seu 11è títol de campió de Catalunya, el seu 6è amb Biglieri com a parella. Desde el 2010 que estamos juntos y solamente perdimos una final del Campeonato de Cataluña, que fue la primera, y luego ganamos las 6 que jugamos consecutivas, salvo el año pasado que no pude jugar por la lesión. Biglieri i Sant Martí van començar molt forts guanyant el primer set per 6-2. Juan Luque van reaccionar al segon set començant guanyant, però Biglieri i Sant Martí no es van deixar sorprendre i van remuntar fins a situar el 5-3 al marcador. Al darrer joc, la parella Juan Luque van salvar 2 pilotes de joc, set i partit, però a la tercera Sant Martí es va endur el seu 11è títol cap a casa. Començar molt forts i, com ha dit abans l'Adrián, portàvem 2 partits ahir començant 7 a baix. Avui ha sigut tot al revés, hem començat fent break, hem pogut mantenir el saque fins que hem pogut tancar el set per un 6-2 i el segon set hem començat de la mateixa manera, no? Amb un break tempraner, això ens ha donat una mica de tranquil·litat, sempre amb una final que és més difícil jugar i per sort en l'últim joc de saque hem pogut tancar el partit amb un 6-3 al segon set. A l'entrega de premis es va fer un reconeixement també a la jugadora amb més títols, Eva Galloso, amb 14. Amb la foto de família es va tancar un campionat que demostra que el pàdel català és la primera potència federativa de l'Estat, amb major nombre de llicències, clubs i el millor circuit de la competició.